juny de l'any 2011 havien condemnat fermament la protesta Aturem el Parlament, siguin capaços de canviar d'una forma tan radical i esperem que tan sincera, fent exactament el contrari i el que haguessin volgut alguns que haguessin fet aleshores, que justament és sortir per posar-se al costat dels que estaven fora protestant, crec que en tanta raó com els de Madrid. La memòria històrica dels darrers anys ens recorda més coses. Per exemple, que al llarg de més de 30 anys en els que aquestes opcions polítiques van governar Barcelona, la nostra ciutat va estar al paradís de la bombolla immobiliària i que els moviments que s'oposaven al mòbing i a l'especulació, precursors directes dels que ara protagonitzen el combat contra els desnonaments, aprofito per disculpar els membres del PAC que no han pogut venir perquè estan de fet completament saturats per totes les coses que estan passant i que d'una forma o altra els impliquen i els comprometen, doncs dic que aquests moviments que són els precursors directes dels que ara protagonitzen el combat contra els desnonaments van ser sistemàticament reprimits per uns Mossos d'Esquadra dels que aquests partits n'eren igualment responsables directes, els mateixos Mossos d'Esquadra que ens atonyinaren els i els que protestaven contra els plans de Bolonya, el primer gran pas de la privatització de l'ensenyament universitari, l'aplicació del qual va ser recolzada per IC i EUIA al Parlament el setembre del 2009. Recordo més coses posats a parlar de memòria històrica. Per algú que ha lluitat, com jo, al carrer i a l'acadèmia contra el maltractament que pateixen els treballadors estrangers, és difícil esborrar l'experiència directa de la brutal cacera d'immigrants a la plaça André Malgó d'agost del 2001, conseqüència directa d'un altre desallotjament de la plaça Catalunya, aquell del que havien estat víctimes aquells mateixos immigrants per ordre d'una tinent d'alcalde pertanyent al grup municipal d'ICEUIA. I una darrera cosa. Si em permeteu parlar d'un tema que segurament us apassiona i que espereu que aparegui, que és el tema de l'hipocamp. L'hipocamp, bàsicament, els teòrics de l'hipocamp diuen que hi ha tres tipus diferents de memòria en funció de la seva durada. La immediata, la recent i la remota. La memòria imminent és la d'ara mateix, la d'aquest moment, la d'aquest acte urgent i necessari. La remota és aquella a la que més s'ha fet referència, que és la que evoca experiències viscudes més enllà d'unes setmanes. Però deixeu-me oferir un darrer exemple de memòria històrica, en aquest cas recent. Fa uns dies, una nova caputxinada va decidir convocar una vaga general de l'ensenyament el dia 28 de febrer contra una política universitària que ha portat a l'acomiadament en dos anys de més d'un miler de companys i companyes meus i que amenaça, a més, fer-ne fora, vés a saber quants més i quantes més. Divendres passat, al límit del termini per fer-ho, vàrem entregar la convocatòria de vaga de la Secretaria d'Universitats. Vàrem esperar fins al darrer minut esperant que Comissions Obreres, el sindicat històricament vinculat als partits polítics aquí representats, ens donés suport. Bé, doncs no ho hem aconseguit. Doncs bé, aquí pretenem encetar un diàleg en forma d'interpel·lació entre, d'una banda, moviments socials que protagonitzen el gruix de les lluites socials en actiu i que durant tant de temps van ser sistemàticament presentats com el antisistema i opcions polítiques progressistes que, si més no, diuen que actuen el sí... el sí dels parlaments, però que mai han renegat, si més no nominalment, a la importància central de la seva presència al carrer, a les aules, a les fàbriques i als barris. Aquestes opcions i els seus representants avui aquí estan demostrant a la mínima oportunitat la seva disponibilitat en ordre a fer ressonar les veus del carrer a les seus de la democràcia formal. Alguns i algunes pensem que és possible, urgent i indispensable començar de nou, posar-nos al dia i superar malentesos i contradiccions, però està clar també que aquest objectiu reclama un acte de franquesa que faci balanç i reconegui els errors, els remots, els recents i els recentíssims. Sols aquest reconeixement crític permetrà fer que el present demostri ser més poderós que el passat i que aquest passat deixi de ser present en nom d'un futur millor i més digne. I perdoneu per el que pugui semblar un joc de paraules. Això que he dit, bàsicament, és perquè estic segur que estarà més o menys revoltejant sempre, en tot moment. No tinc la més remota pretensió que sigui aquest l'afer que ni que ens convoqui ni que ens faci parlar, però crec que obliquar-lo, que fer com si no existís, seria un acte, diguem-ne, d'hipocresia que crec que jo no em podia permetre. I aleshores, abans que algú faci sonar, m'agradaria que quedés d'entrada clar que aquí hi ha una història, hi ha una memòria històrica, encara que fos la memòria històrica d'abans d'ahir, que no pot deixar de ser, no pot deixar de ser tinguda d'una forma o altra present, tant de bo que per ser superada. Ara dono la paraula a les persones que estan convidades, de les que demano que es presentin ells mateixes i que usin com jo creguin els seus 5 minuts, per l'ordre que vulgueu. A mi m'és igual. Jo em dic Encarnació, soc dona, soc feminista i pertanyo al moviment de los Yayos Flautas. Una mica els Yayos Flautas van sortir a raïl del 15M,
Vull dir, es van trobar un grup de gent a Via Laietana i llavors, vull dir, no sé si us en recordeu de les paraules que va dir la Esperanza Aguirre referent a la gent del moviment del 15M. Deia, referents a aquesta gent que se concentraven a les places, molt despectivament referent a això, diguéssim de que eren uns perroflautes. Llavors aquell grupet de gent amb molta empenta, amb moltes ganes de fer moltes coses, es va reunir en un restaurant i van dir, bueno, escolta'm, què fem, no, amb aquesta situació que hi ha en el país? Vull dir, en tenim que fer alguna cosa, aquesta de fer algun tipus de moviment. I llavors, vull dir, van començar a veure com, com es podíem dir. I bueno, van dir, bueno, com aquesta senyora ha dit que, per dir-lo d'alguna manera, ha dit que som uns perroflautes, doncs ens direm com els components de la, del dinar eren majoritàriament gent gran, doncs ens direm iaios flautes. I a partir d'aquest moment és quan se'n va crear el moviment, perquè realment els iaios flautes no és ni un partit, ni és, és un moviment, i és un moviment assembleari. Vull dir, que evidentment, pues, per les seves característiques, pues, té una coordinadora que té una gent que realment ha de portar a terme aquesta assemblea, perquè si no, evidentment, tot és, queda com molt dispers. I, bueno, i es reuneixen, vull dir, assembleàriament, i es decideixen, pues, fer el que vosaltres ja sabeu, vull dir, a través dels mitjans de comunicació, el que han fet fins ara els iaios flautes, no? Com ha sigut la pujada de l'autobús, anar-hi a la seu d'Interior, vull dir, anar-hi a Foment, que realment, vull dir, crec que moltes vegades quan van anar-hi a Foment la gent deia, i hòstia, i això per què no ho han fet els sindicats, no? Vull dir, però no, ho vam fer nosaltres. Nosaltres els iaios, que la majoria, doncs, ja sabeu, som gent gran, vull dir, pensionistes, vull dir que tenim els nens i tenim una situació, vull dir, bastant precària a nivell, diguéssim, de situació social, no? Perquè, clar, també la majoria estem cobrant unes pensions míseres, vull dir, no estem cobrant unes pensions de 2.000 i 3.000 euros com cobren, vull dir, alguns diputats, o suposo que algunes coses més. N'hi ha gent que està cobrant 300 i 400 euros, i amb aquests 300 i 400 euros han de passar, i no solament han de passar al mes, sinó que després resulta que tenen fills i tenen nets, i resulta que s'han quedat sense feina, sense quedar, i molts, vull dir, s'han quedat estar sense casa, i que han tingut que obrir de nou la casa i que entrin de nou els fills. Vull dir, i aquesta és una mica la situació que realment nosaltres, vull dir, ens trobem molt amb els, amb la gent gran, no? Una falta de, diguéssim, d'atenció per part dels polítics referent a nosaltres. Per què? Perquè evidentment nosaltres, la majoria, estem cobrant el mateix que fa 5 anys, vull dir, de pensió. I no han fet una posició, no han tingut un poder adquisitiu, diguéssim, que ens han augmentat, però després en retenen més de l'IRPF, o moltes vegades, vull dir, com han hagut anys, no ens han augmentat la pensió. I llavors, vull dir, amb això tenim que tirar endavant. Vull dir, la vida és molt cara, l'assistència sanitària per part de l'Estat ja sabeu com està, per part de la Generalitat ja no diguem, vull dir, i per tant la nostra situació realment és bastant precària. Vull dir, no és una situació de dir, d'estar contents amb la situació. I a part de que no, els polítics, a la gent gran, no ens té en compte. Vull dir, perquè pensem que no estem ni a les fàbriques, ni estem enlloc. No som un moviment que després podem sortir al carrer, vull dir, sinó que som un moviment que estem a casa i que, bueno, i que d'alguna forma, vull dir, a través dels iaios flautes han pogut sortir al carrer i demostrar que estem molt descontents amb aquesta classe política que ens està governant. Hi ha tant la de Madrid com la de Barcelona. Vull dir, per què? Perquè evidentment, vull dir, careixem de tot. Vull dir, ara ens retallen per tot
el cantó, no? I llavors jo penso que aquests polítics tindrien que tenir en compte una mica aquesta gent gran, eh? Amb la llei de la dependència el mateix, vull dir, han retallat totalment gent que realment necessita una persona que la pugui ajudar a poder pues, rentar-se, a poder aixecar-se, a poder anar-hi a passeig perquè està en una cadira de rodes, però si li retallen, evidentment, vull dir, aquesta senyora s'ha de quedar a casa i no pot sortir. Vull dir, i aquestes coses que per mi, vull dir, són molt importants, els polítics no els tenen en consideració. Vull dir, tu una vegada vas anar-hi a una assemblea de les viudes i realment ja vas veure la situació de la dona. Vull dir, és una situació molt fotuda en el sentit que estem cobrant menys que, per exemple, a l'home. I, clar, no podem anar-hi endavant, vull dir, amb un sou, amb una pensió de misèria. Vull dir, i a sobre ens trobem que no solament això, sinó que a sobre tenim que ajudar els nostres fills. I no solament els nostres fills, sinó que també els nostres nets. Vull dir, hi ha tota una situació que, evidentment, això és el que ens ha fet, vull dir, sortir al carrer. I sortir al carrer a protestar per tot, perquè els iaios flautes, allà que hi ha una manifestació, allà que anem, no. Nosaltres, què és per sanitat? Doncs pues anem per sanitat. Què és per les hipoteques? Doncs pues anem per les hipoteques. Què és per l'educació? Doncs pues anem per què? Perquè d'alguna manera tot ens afecta. Perquè no solament ens afecta a nosaltres individualment, com iaios, ens afecta a l'entorn de tota la família, com anteriorment he dit, que són els nostres fills i els nostres nets. I que realment, vull dir, nosaltres havíem aconseguit i havíem lograt, entre cometes, un estat del benestar, entre cometes, però que ara no el tenim i ens ho han tret. Vull dir, perquè les llistes d'espera sanitàries estan augmentant cada dia més. I bueno, abans eren de no sé què, cada any van augmentant. Vull dir, les escoles o les retallades. Clar, tot això ens afecta, i ens afecta tant indirecte com directament a les nostres vides. I ja està? Oh, no, però que vagis acabant. Ah, no, no, perdó. I bueno, és el que en definitiva, vull dir, us volia dir. Tenim el problema de que realment, vull dir, com gent gran ens afecta molt, però també com dones ens afecta el doble. I estem en una situació molt més feble. I el que sí que realment és real, que la pobresa té cara de dona i cara de nen. I això és una cosa que evidentment es veu dia a dia. Vull dir... Molt bé, doncs... No sé si... Hola, bona tarda. Jo sóc Albano, sóc editor de la revista Cafè amb Llet. Nosaltres, bueno, ens hem dedicat una mica a intentar entendre i a denunciar l'opacitat del sistema sanitari, a Catalunya. I una mica la meva carta als Reis, per dir-ho d'alguna manera, als diputats, va una mica en el sentit de la transparència, no? La transparència com a eina de treball d'aquells que ens dediquem a la comunicació i com a eina de treball de tots els ciutadans a l'hora de participar. Jo m'alegro que Manuel Delgado hagi ja d'entrada posat sobre la taula els temes candents que aquests de la memòria no tan històrica, i per tant jo ja me centraré en el que vull demanar. Segurament en aquest debat de l'estat de la nació es parlarà moltíssim de transparència. El que passa és que crec que heu d'anar amb molta cura, perquè aquesta gent són experts en apropiar-se de les paraules i en buidar-les de contingut. Ens volen fer creure ara que transparència és penjar a internet la declaració de l'IRPF, i això no és transparència. Dic que heu d'anar amb cura, perquè ells es posaran a la boca la paraula transparència. Fa poc
van veure a Maria Dolores de Cospedal declarar-se indignada. Semblava que faltava l'acampada Gènova, no? Perquè tenen aquesta capacitat. Ens roben les paraules i se les apropien. I pensen, i no els hem de deixar, que amb la transparència, que és un concepte que jo m'estimo molt, no els hem de permetre que ho facin. Hem de defensar una transparència. Jo penso en la transparència i la transparència que jo imagino i la que ens pot fer sortir una mica d'aquesta vergonya que estem vivint és una transparència no només que creï un ciutadà espectador. No volem ser espectadors de més coses només. Està bé, volem veure més dades, però la transparència també cal defensar-la com una eina d'acció, com una eina proactiva. Volem saber què hi ha, però un cop sapiguem què hi ha, què és el que hi ha, volem participar en els processos de decisió i sobretot en els processos de fiscalització. No ho podem deixar en mans dels mateixos que ens han portat fins aquí. Perquè al final aquesta transparència que ens volen vendre i que ens intentaran vendre en aquest debat d'aquí un parell de dies, doncs és una mena de transparència com la transparència dels escaparats, com se diu, aparadors, la transparència dels aparadors del Passeig de Gràcia, no? Són molt transparents, però clar, els bolsos valen 3.000 euros. Per més transparència que hi hagi, si no serveix per anar més enllà, per tant, una altra de les coses que hauríem de reivindicar d'aquesta transparència és que sigui, vull dir, que sigui un vidre molt transparent, però que hi hagi una porta per entrar, perquè si no la transparència ens torna a convertir en el que hem estat convertit aquests 30 anys, en éssers passius i espectadors de la política. Jo crec que hem de defensar això. Una transparència permeable. Rajoy parlarà de transparència, dirà que si entra, i fixem-nos com fins i tot els mitjans de comunicació ja han mogut el focus del debat de la transparència, que si entra a la Casa Reial o si no entra a la Casa Reial, que si entren els partits o no entren els partits. Transparència allà on hi hagin diners públics, punt. I fins i tot una transparència ràpida, sortirà la llei de transparència que l'estem aprovant. Si continuem així, quan aprovin la llei de transparència sobre allò públic, no quedarà res de públic. Per tant, transparència hi ha i transparència a tot arreu. És a dir, ens hem de preguntar, Capio estarà inclosa en la llei de transparència? Perquè clar, és una empresa privada, però els diners són públics. És a dir, ens estan a punt de colar un gol i no els hi hem de permetre. Un gol lèxic, un gol de terminologia i a la vegada un gol legislatiu. És a dir, per què volem la transparència si algun dia arriba, si no podrem fiscalitzar les empreses que porten els sectors estratègics i bàsics de la societat? O sigui, o la sanitat és pública o Capio ha d'estar sota la llei de transparència. Per tant, defenseu el concepte, proposeu una altra transparència que vagi més enllà de penjar l'IRPF, que sincerament fa pena, i una transparència que arribi a tot arreu. Que arribi a tot arreu. Per últim, i per anar acabant, clar, quan te diuen, ostres, què diries tu? No? Jo he estat imaginant-me què diria jo si pogués estar allà un minut. Tindreu moltes coses a dir. He pensat en això d'en Joan Tardà, això d'algú havia de dir i tot això. No? I dic, què dic? Mira, justament avui Evo Morales em sembla que ha nacionalitzat algo d'Abertis. I llavors crec que podria ser, davant d'aquesta destrucció de lo públic que deixarà en re una llei de transparència que només afecti a lo públic, doncs potser a aquesta gent que tant li agrada la Constitució espanyola els hi podríem recordar el que diu l'article 128. A mi m'agradaria que algú en el Parlament llegís l'article 128. Jo no el tinc sencer, però diu més o menys això: toda la riquesa del país está subordinada al interés general. Se podrá acordar la intervención de empresas cuando así lo exigiere el interés general. Esto está escrito en la Constitución. No sé si los mercados miran los debates de la nación, pero
un mensaje que se les podría dar a los mercados es decir, ir con cuidado sobre cuánto pagáis por haceros con nuestros servicios públicos. Porque tenemos un artículo 128 y estamos dispuestos a usarlo y lo usaremos cuando nos hagamos con el poder. Y si hay que intervenir, se interviene. Que vayan con cuidado. Yo crec que aquesta podria ser un missatge per si se'ls acut mirar el debat de l'estat de la nació. Espera, no, ja tinc el micro aquí. Sí, hola, bona tarda. Jo soc Jaume Asens, membre de l'Observatori d'ESC. Primer de tot, agrair la invitació a l'organització. I bé, la nostra intervenció no és per plantejar propostes de programa, de contingut sobre aquesta data. És més aviat una proposta de programàtica, que diria el nostre company Raimundo Viejo, i que gira al voltant d'una pregunta. La pregunta és bàsicament quin paper, quin sentit té, quin paper pot jugar un diputat, una diputada d'una formació d'esquerres en un Parlament d'un país on ara mateix hi ha milions d'aturats, un Parlament d'un país, com deia abans el Manel, on avui s'ha suïcidat una dona, jo no ho sabia, i que té a veure precisament amb aquesta... No s'ha mort? Ah, d'acord. Bueno, en tot cas, hi ha hagut molts altres suïcidis, no? Gent que ha intentat treure's la vida per aquesta nova forma d'esclavitud moderna que són les hipoteques. I això succeeix mentre hi ha milions d'habitatges abandonats. Som el país de la Unió Europea que té més habitatge abandonat i que no té política social. I és un país també on impera un règim de corruptocràcia, on bona part de les institucions polítiques estan atravessades per la lacra de la corrupció i on molta gent veu els partits com a organitzacions mafioses, més que com a servidores de l'interès públic. Hi ha una convicció cada cop més general de que la corrupció política és sistèmica. Per tant, és un Parlament que forma part d'aquest país, és un Parlament que està en crisi, que no respon a les aspiracions de la majoria de la població, que cada cop està més allunyada de les veus del carrer i més a prop de les èlites econòmiques, sobretot les del capital financer i immobiliari, que en veritat són les que emanen, les que ningú ha votat, ningú ha escollit, però les que governen a l'ombra. Per tant, un Parlament cada cop més superflu, més zombi, on les possibilitats de decisió democràtiques, les possibilitats d'exercir la sobirania popular, cada cop són menors. Un Parlament que està lligat de mans i peus per un règim, el règim de la deutocràcia, el govern dels acreedors, que està clavat com una regla d'or a la Constitució després de l'última reforma exprés i que, per tant, limita el poder de legislació d'aquest Parlament. Per tant, la pregunta, la vella pregunta leninista, de què fer en aquest context, és la pregunta que hauríem d'intentar respondre, no? En un context on molta gent no sent representada i que pensa que la democràcia està més fora que dintre del Parlament. I deia Lenin que fer política és caminar entre precipicis, i la veritat és que els diputats i les diputades que estan en aquest context, en aquest clima de descrèdit de les èlits polítiques, és un paper difícil davant d'aquesta deslegitimació global a la política institucional. Però es poden fer coses, i el Parlament és un espai de visibilització impressionant, i ho hem vist fa poc amb la intervenció de l'Ada Colau, la incidència que ha tingut, no? I per començar, com a proposta, jo crec que no tant només per aquest dia, sinó per altres ocasions, es tractaria d'expressar la incomoditat de formar part d'un Parlament que forma part d'aquest país i d'un Parlament que s'ha buidat, que s'ha descafeinat, que s'ha fossilitzat i que està d'esquenes, que no està al servei dels ciutadans. I, per tant, no només portar la veu del carrer, sinó expressar aquesta incomoditat, no? Com? Pues, amb una nova actitud, amb gestos, amb paraules excepcionals. Hi ha èpoques de normalitat i d'altres d'excepcionalitat, i ara estem en una època d'excepcionalitat, i per tant calen gestos, paraules excepcionals, valentes, obertament rupturistes, que connectin o que intentin connectar amb les classes populars, interpel·lacions morals fortes, que recordin, com deia Montesquieu, que no existeix pitjor tirania que l'exercida a la sombra de les lleis. I per tant, això vol dir inspirar-se, veure el que han fet els vostres companys de Syriza
o dirigents com el dirigent andalús Sánchez Gordillo, o la indignació carismàtica d'Albeiras, o la força emotiva de la Mònica Oltra, o per parlar de casa nostra, doncs, l'exemple del David Fernández i el seu cavall de Troia, o l'exemple de la nostra companya a l'Observatori, l'Ada Colau, que ha assenyalat els criminals com a criminals aquells que amb el seu comportament provoquen gran perjudici i dany social. Ella assenyalava els bancs com a criminals, però més criminals que els bancs són les lleis que permeten que aquests bancs es lucrin a costa de la vida de la majoria. I això significa assenyalar el Parlament. I aquesta és una tasca que us pertoca a vosaltres. Per tant, s'han d'escoltar veus més contundents, no només hem d'escoltar les veus del que se joden de la senyora Andrea Fabra o que los deselogen, coño, del seu president, el senyor Jesús Posada, sinó fa falta veus de confrontació democràtica que marquin distàncies amb la classe política. Cal canviar les formes amb un estil que doni més cos polític a la indignació. S'ha de perdre l'excessiva prudència, el respecte a l'autoritat. S'ha de ser capaç de dir veritats com a punys, encara que aquestes veritats siguin incòmodes. Nosaltres vam estar el dimarts passat al Congrés i bueno, jo sóc advocat i la veritat és que vaig notar al Congrés el que significa la solemnitat ritual d'aquell lloc i imposa realment, abans es parlava d'una missa i és veritat, és la missa, no sé qui ho ha dit, que això semblava una missa, doncs jo vaig tenir aquesta sensació quan vaig anar al Congrés, no havia anat amb anterioritat i em va recordar una mica el respecte que imposa els tribunals, respecte reverencial i per tant no, sé que no és una tasca fàcil però és menys difícil si no espera el contacte amb el carrer. No és estrany que el senyor Coscubiela precisament reaccionés com va reaccionar el seu dia amb les paraules de la nostra companya i li agraïm, de la senyora Ada, perquè no és casualitat, perquè ella ha estat molt a prop precisament de les lluites de la PA. I aquesta és la diferència entre estar o no estar en les lluites, en els desaucis, les manifestacions, amb la gent que lluita i que sofreix. I això vol dir que quan estàs en aquests llocs no t'assustes tant davant d'uns vidres trencats, no t'indignes o t'esquinces la roba, quan veus a uns ciutadans que critiquen, que criden a una cara visible del PSOE en una manifestació, la manifestació de l'altre dia de la PA a Madrid, i és que, com deia Lichtenberg, quan els que manen perden la vergonya, els que obeeixen perden el respecte i la por, afegiria jo. I això significa ser comprensius precisament amb aquesta gent que sofreix i que lluita quan en algun moment expressen aquesta indignació. I amb això volia assenyalar, de fet el Manel s'ha adelantat, precisament un exemple del que no cal fer. Un exemple és el que es va viure el 25 de setembre quan els diputats dels partits dels quals formeu part no estaven, o almenys ni un ni cap, a fora, perquè podria haver-hi algun que estigués dintre i algun altre que estigués fora en el setge que es va produir en el Parlament de Catalunya. I dos exemples que van en la bona direcció, al nostre entendre, és precisament el que es va viure amb Rodea al Congreso, on precisament estaven els diputats, estàveu fora, i l'altre exemple és el que vam veure la setmana passada, amb la imatge de l'hemicicle reunit a porta tancada amb una reunió secreta amb el senyor Mario Draghi, actual president del Banc Central Europeu, exdirectiu de Goldman Sachs, i allà també és d'agrair com vau retransmetre el que va passar en aquella reunió. Per acabar, amb això el que volia dir amb aquests exemples és que cal estar més atents a les senyals del carrer. La vostra professió requereix estar en alerta constant. Cal aprendre dels moviments socials que han transformat fets socials molt greus en impugnacions a l'ordre existent. L'esquerra política, últimament, en els últims anys, s'ha deixat engabiar massa sovint en les institucions. I s'ha de ser més permeable a aquests estímuls de l'exterior, donar més protagonisme als moviments socials i per tant perdre aquesta reverencialitat cap a l'estat de dret. Heu mitificat en excés l'estat de dret, la democràcia formal i la Constitució. En definitiva, calen gestos que permetin fer d'altaveu de les lluites que porten anys al carrer i les que estan pervenint, de les majories socials i morals que reclamen noves regles del joc. S'ha de recuperar la democràcia. La democràcia davant qui la debilita des del poder, també des del Parlament. I per tant, vosaltres teniu un paper important a l'hora d'impulsar aquest escenari de ruptura des de baix, iniciar aquest procés
constituent amb els quals, amb el qual molts tenim ganes de participar. Vosaltres hi heu de ser també. Heu de fer discursos destituents que serveixin per iniciar aquest procés constituents, perquè ens movem tots i vosaltres també en la transició entre dues èpoques. És una situació inèdita i vosaltres teniu una responsabilitat històrica i la vostra forma d'actuar en dependrà el futur i el futur de la democràcia, segurament de la pau en Europa. Necessitem, per tant, de la vostra tasca per fer de pont entre lo vell i lo nou, entre el que està morint i el que està per néixer. I vosaltres, en aquest sentit, teniu un paper important. Ja està. Bueno, buenas tardes. Me llamo Sergio. Y nada, lo primero empiezo así como por el disclaimer habitual de que no represento a nadie, ni siquiera sé hasta qué punto las opiniones que voy a dar son compartidas por compañeros con los que trabajo todos los días, porque el ritmo es muy frenético y tampoco tenemos mucho tiempo de hablar de cosas un poco más teóricas como lo que querría hablar hoy aquí. Agradecer a todo el mundo que me ha invitado, supongo que lo habrán hecho con cariño o así, porque no se me ocurre ningún ejemplo mejor de lo perdida que está la izquierda que yo esté hablando en un auditorio como este y me estén escuchando. Y quiero pedir disculpas antes de hablar también, porque no voy a ser muy constructivo, no sé hasta qué punto este espacio puede servir de algo y simplemente lo que voy a decir lo voy a decir en conciencia porque creo que hay que decirlo. En ese aspecto no voy a ser muy constructivo porque no sé si lo que voy a decir va realmente a servir para algo. Creo que hay algunos errores de planteamiento, algunos que ya han planteado mis propios compañeros. Al principio la relación entre, vamos a llamar el 15M, por ejemplo, para referirnos a una nueva forma de conflictividad social, a una nueva forma de organizarse la gente para, a unas nuevas formas de organizarse la gente para hacer política. La relación entre este ente y el de la izquierda, las organizaciones de izquierda, las organizaciones que juegan en el terreno parlamentario o que juegan en el terreno electoral, fue un desastre absoluto al principio del 15M. Ahora a mí, en este momento en el que estamos políticamente, me parece peor todavía, porque todos los problemas persisten, no se han solucionado los problemas que había al principio, pero además hay amplios sectores de esta izquierda, de estas organizaciones de izquierdas, que creen que ahora ya se están haciendo las cosas bien, cuando el drama de esta mala interlocución que hay entre nosotros continúa idéntico, no se ha solucionado ninguno de los problemas y además el tiempo corre en nuestra contra. La relación entre este 15M y entre esta izquierda parlamentaria no puede ser, en mi opinión, en ningún caso la de hacer de altavoz en el Parlamento o decir qué ideas queremos a las que les den voz en el Congreso o incorporar las ideas que está teniendo la gente y el trabajo que está haciendo la gente a programas políticos, porque ya todos sabemos que los programas políticos, los congresos, los parlamentos y los debates del Estado de la Nación no valen absolutamente para nada. Y esto ya no es que lo sepamos nosotros, ya lo saben amplias capas de la sociedad. Entonces, en esa relación no hay mucho juego porque la mayoría de nosotros estamos priorizando otras cosas que nos parecen mucho más útiles que el Parlamento, que incluso a veces veo a muchos parlamentarios que aceptan lo que yo estoy diciendo y que comparten mi opinión, que en realidad eso no sirve para gran cosa políticamente y que no, muchas veces no se sienten todo lo útiles allí escuchando el show parlamentario del PP y del PSOE que están montando. Otro error de planteamiento más es que la indignación va mucho más allá del 15M y entonces va mucho más allá también de la izquierda, muchísimo más allá de la izquierda parlamentaria, a años luz. Y en el caso de que se hicieran bien las cosas y en el caso de que se construyera una unidad de la izquierda parlamentaria para actuar en el frente electoral de la manera más eficaz y de la manera más contundente y que realmente estas organizaciones de izquierda que juegan electoralmente y que juegan en el Parlamento fueran una herramienta óptima para la lucha, aún en el caso de que se consiguiera eso, aún habría problemas a mayores que habría que solucionar porque no todo el mundo se siente de izquierdas y si decimos que somos el 99% lo decimos con todas las consecuencias y tenemos que dirigirnos a interlocutar el 99%. Otro problema que veo en este tipo de espacios es que últimamente veo a muchos compañeros que me hablan de que hay que construir un nuevo espacio en el que hablemos entre nosotros y la verdad es que me parece un poco estéril
hablar entre nosotros. Todo lo que hagamos tiene que ser para interlocutar a la gente que no está todavía movilizada. La verdad es que muchas veces intervengo en público, entonces recorto el cachito y se lo mando a unas cuantas personas, se lo mando a mi madre para que me vea y todo esto. Y esto no se lo puedo mandar porque es todo muy para consumo interno. La mayoría de las cosas que podemos decir aquí son muy para consumo interno. Entonces deberíamos de aprovechar el máximo tiempo posible para interlocutar al 98% a la gente que no está movilizada. Muchas veces se utiliza el cambio que ha hecho estas organizaciones de izquierdas desde el 15M hasta hoy es de dejar de utilizar un lenguaje del tipo representativista. Ya no dicen que representen a la gente de las calles y ya no dicen, pero se siguen diciendo cosas con las que no estoy en absoluto de acuerdo, tipo como que liderar esto, no, liderar ya no se utiliza estatal, pero ponerse al frente o ser los primeros en la calle y todo eso. Y para mí el concepto, esta es una revolución muy rara porque vivimos época histórica muy rara. Y la vanguardia de la revolución es la gente que votó al PP el 20N y que ahora está en un hospital de Madrid desobedeciendo en bloque, dando un ejemplo de desobediencia desde el director médico hasta el último ATS. Burocráticamente está desobedeciendo el hospital en bloque y ahí es a donde tenemos que salir y la labor que tenemos que hacer nosotros y la labor que están haciendo muchos de mis compañeros es de retaguardia, de staff técnico, de ir allí a decirle a esta gente qué necesita, qué podemos hacer y qué le podemos explicar nosotros del año y pico que llevamos haciendo 15M. Y bueno, siento estar tan disperso, cuando se me invita a hablar de estas cosas me disperso todavía más. Pero quería terminar hablando de que, bueno, simplemente que aquí hay muchísima gente que lió la que lió en el 15M y la lleva liando desde entonces porque se cansó de esperar a la verdadera izquierda. Que ese tren ya pasó, que no nos hagamos sangre, que a otra cosa y que miremos cómo podemos organizarnos para conseguir unos objetivos. Pero las organizaciones de izquierda que están en el Parlamento y que están jugando en el terreno electoral tienen que asumir que no van a capitalizar, no van a protagonizar, no van a liderar y no van a abandonar todo esto que está pasando. Y a lo mejor es indispensable que lo hagan para que las cosas sucedan. Y me parece además que quizás es un drama porque es posible que no puedan hacerlo, porque todo esto está en su propio ADN como organizaciones políticas. Por eso la gente se está empezando a organizar de otra manera que resulta más eficiente. En los años 30, gente muy honesta y gente muy válida razonó que lo que necesitaba la revolución era organizaciones fuertes. A lo mejor ahora lo que necesita la revolución no es organizaciones fuertes. Es un poco que echemos todos las persianas de nuestros chiringuitos y construyamos una red robusta desde la que podamos hacer cosas más ampliamente. Y luego ya lo último, que también tengo que decirlo, lo de, ya que he dicho una serie de errores de planteamiento, ¿qué se podría hacer? Y el fallo no es, entonces, ¿qué queremos? Si no quiero que me representen, no quiero decir nada en el Parlamento, no quiero tal, entonces, ¿qué quiero? Pues se podría empezar, por ejemplo, por un poco de confianza. Y que con lo que está pasando con Izquierda Unida en Andalucía o con lo que pasó en el País Vasco o con lo que pasó aquí en el momento en el que ICV estuvo en el gobierno, no puede haber confianza y deberíamos de hacer todos una catarsis, pero una catarsis real ya. Y a lo mejor esa catarsis real ya consiste en volar ciertas organizaciones por los aires directamente y volver a empezar de cero. Y a lo mejor no hay otra manera de hacerlo. Y la pregunta es, ¿estamos dispuestos? Si estamos dispuestos, venga para adelante. Si no estamos dispuestos, no digo que haya que volar nada por los aires. Digo que en el caso de tener que hacerlo, porque eso sería bueno para conseguir unos objetivos, se haría. En el momento en el que tengamos ese espíritu y en el momento en el que realmente hayamos interiorizado esta filosofía, todo va a ir mucho más fácil. Y ya está. Bueno, pues entonces ahora el format que teòricament està previst és una intervenció del públic. Com entre les persones del públic hi ha tres concretament que han estat interpel·lades d'una forma sistemàtica perquè són representants parlamentaris que hauran de participar el dia 20 i 21 al debat de l'Estat de la Nació, doncs bueno, crec que el lògic és que siguin elles les que en primera instància, si volen, ho facin ús de la paraula. Són Josep Manuel Nuet, Laura Ortiz i en Joan Coscubiela. Laia Ortiz, ai, perdona, veus? Bueno, és... Bueno, el cas bàsicament és que, diguem-ne, que podria ser cosa que elles o ells fessin
la seva intervenció s'ho troben a dient, i si no, doncs que siguin les persones del públic els que vagin a la paraula directament. Escolta, bé, moltes gràcies. Jo faré cas al Manuel Delgado i us parlaré amb franquesa, perquè parteixo de la base de que amb les relacions o hi ha equilibri, fins i tot amb les parelles més desequilibrades al ja, o si només hi ha un que pot ser franc i l'altre no pot ser-ho, si només hi ha un que pot interpel·lar i l'altre no pot interpel·lar, les relacions són molt desequilibrades. No demano que sempre la gent m'estimi, però m'agrado que de quan en quan em diguin que no sé, que avui tinc bona cara. Llavors, des d'aquesta franquesa, a veure, des de la franquesa i des d'una cosa, us parlo, i ho dic sincerament sense cap ironia, us parlo des de la impuresa i des de la imperfecció. I per què dic això? Perquè algunes de les reflexions que fem tots plegats, jo el primer, des de la perspectiva del conjunt de les organitzacions, depèn com les situem, ens poden arribar a situar amb l'immobilisme o amb l'esterilitat total. És impossible trobar cap ser humà, cap col·lectiu amb el qual no pugui en un determinat moment, tinc bona veu, en un determinat moment no se li pugui, doncs, fer un plantejament que posi en risc la coherència en un determinat moment de les coses que s'han fet. I així, jo sóc l'últim que m'he incorporat a l'activitat política institucional, però no sóc l'últim que m'he incorporat a l'activitat política, perquè moltes de les coses que hem fet estan en aquest àmbit, i des d'aquesta perspectiva més global m'hi referiré. A veure, com podeu imaginar, en relació al Parlament, els tres diputats que estem aquí tenim dubtes en moltes ocasions de l'utilitat de la nostra feina. Les mateixes dubtes que tens quan fas una vaga general i al cap de dos minuts, dos mesos o dos anys no acabes de veure la seva materialització, o les seves dubtes que tens quan tenim marxes de tots els colors, marees de tots els colors, i costa articular-lo tot. Però partim d'una base que jo crec que és bastant evident, i és que quasi tot és útil, i excepte una cosa, excepte no bellugar-se pel por a equivocar-se des d'aquesta perspectiva. Jo personalment crec que estem en una situació molt complexa, amb el que tots crec que som conscients que hem arribat al límit de la capacitat que té el propi sistema econòmic i polític. Ens hem referit molt poc, a l'element del substracte econòmic que hi ha, perquè hem arribat al límit del que és suportable, fent que les pròpies institucions que hem creat, quan dic institucions no vull dir només institucions polítiques, sinó totes, partits polítics, fins i tot organitzacions socials, els propis moviments, tinguin capacitat per bellugar-ho. Però alhora jo crec que estem també davant d'un moment en el que estan apareixent coses que comencen a haver elements i forces i de retrobada que permeten que hi hagi una llavor. Jo crec que aquestes darreres setmanes s'ha vist. Jo li agraeixo al Jaume Asens que hagi fet referència a algunes de les coses que han passat al Congrés durant aquests dies, algunes de les quals les ha protagonitzat modestament el nostre grup, perquè crec que posen de manifest que existeix possibilitats de sintonitzar la dinàmica de les mobilitzacions socials i del carrer de les dinàmiques de les institucions. No? Està clar que l'impacte que ha tingut la intervenció de l'Ada Colau ha estat brutal. Curiosament, malgrat l'Ada Colau ha fet intervencions com aquestes moltes vegades. Per què ha tingut una repercussió? Home, perquè la va fer al Parlament. Per què la va fer al Parlament? Perquè veu un grup que va proposar la seva compareixença i la va batallar fins que la va aconseguir que ningú la volia, i perquè va haver un grup també que, davant de l'evidència de que havia una reacció corporativa per part de gran part dels diputats, va posar en evidència que aquella reacció corporativa no ens incorporava a tots nosaltres, no? És a dir, fixeu-vos bé que aquesta interacció entre el mateix que fa els moviments socials cada dia, fer-ho en un entorn com és el Parlament, té un efecte absolutament multiplicador, o com va ser, això va passar un dimecres, el dimarts següent, el tema de l'iniciativa popular i tot el que això
comporta al voltant de poder-ho discutir al voltant d'aquest tema. Jo crec que existeixen més llavors aquí posades a la taula de les que és possible plantejar. Jo crec que això té més, suposo que tots som conscients que això té més sentit l'acte que estem fent avui des de la perspectiva de fer més freqüent aquest contacte, que no vol dir que quan no estiguem aquí amb vosaltres no tinguem contacte amb la gent, com és obvi, ja ho sabeu, ningú ho ha dit, no? Però des d'aquesta perspectiva té més sentit amb això que no pensar que pot servir per preparar un debat de l'estat de la nació que neix tan pervers com neix camuflat, amb poc temps, amb una entelèquia bipartidista i tot això. Però tot el que puguem utilitzar com a element d'altaveu estarà situat allà. I deixeu-me que plantegi alguns elements. És normal, jo crec, que la relació entre allò que és existent des de fa molt de temps, no sé si vell, i això que és nou i que encara no acaba de consolidar-se, sigui una relació dialèctica i complexa. Jo no tinc una opinió tan negativa de com s'està produint aquesta relació. Jo crec que, per exemple, l'èxit de la darrera vaga general és possible perquè hi ha un punt de trobada entre el que alguns anomenen vells moviments socials, sindicalisme, i el que s'anomena els nous moviments socials. Sense això no hauria estat possible una vaga d'aquella naturalesa, que només sindicalment no hauria funcionat, només ciutadanament tampoc hauria funcionat. De la mateixa manera que crec que tothom reconeix que la iniciativa legislativa popular ha estat possible per al treball de la plataforma Afectats de la Hipoteca, però també perquè s'ha agafat una plataforma, ho ha dit la Colau molt clarament, que està avalada a molts llocs on són els sindicats que s'han implicat en aquesta història i per això ha arribat a 1.500.000 firmes. Dit això, acabo només amb una qüestió. Ara, el Manel i jo som de la mateixa generació i, per tant, sabem que tots, des de ben petits, però sobretot a partir d'una determinada edat, tenim una memòria selectiva. Per això tenim prohibits alguns de nosaltres fer memòries. Que t'hem pactat ell i jo que no farem cap memòria de la nostra vida, perquè segur que el que faríem seria inventant-se la meitat de les coses que ha fet. Ell ha situat alguns elements que crec que posen de manifest una cosa bàsica. Per voler fer alguna funció has de tenir autoritat, pel que sigui, i aquesta autoritat s'ha de demostrar dia a dia. Dia a dia no vol dir que és que hi hagi algú que sigui pur o perfecte des d'aquest punt de vista. Jo tinc una imatge parcialment diferent d'alguns dels fets que ja ha provat, suposo perquè els he vist de diferent manera. Sabent que en aquell moment, quan ens ha agradat, jo no tenia responsabilitats polítiques, però deixeu-me dir-vos com jo ho he fet. Crec que és bastant conegut que en aquests moments existeix una opinió dins del que podia ser Iniciativa Catalunya versus Esquerra una alternativa, que podíem dir va estar una certa ingenuïtat política pensar que es podia fer política d'interior des d'un govern en situació de minoria. Que es pot fer política de seguretat d'esquerres? Possiblement sí. Amb aquelles condicions, doncs la vida s'ha demostrat que no. Ara, crec que amb el llistat de les coses que apareixen, només apareixen determinats elements, no apareixen altres. Per exemple, jo en aquell moment estava al sindicat i sé el que és haver anat a les manifestacions amb la gent de Nissan, recordo ara en algun moment, i haver tingut un interlocutor de mediació per evitar el conflicte, el cuerpo a cuerpo, que fins aquell moment no havíem tingut. Això també podíem estar. I ho dic des de la perspectiva d'algú que estava en aquell moment al sindicat, a Comissions Obreres, amb manifestacions. Per cert, les manifestacions de Nissan bastant més reprimides que les de Bolònia i que les dels periodistes, però en canvi, amb una certa normalitat, si es reprimeixen obrers, el conjunt de la societat el veu bastant normal. Si es reprimeixen altres sectors socials, la cosa és una mica més complicat i sempre és pervers. Però, per exemple, i vull acabar amb això, vull posar un altre exemple. Jo era dels pocs que estava al 15M a la manifestació. Dic dels pocs perquè, per molt que després mitifiquem les coses, no hi havia més de 15.000 persones en aquella primera manifestació, i en el moment àlgid. I des d'aquesta perspectiva em sento implicat des del començament. No sóc ningú, només era un més dels que estava allà. Sóc també dels que vaig publicar un article al País que deia 15M sí, així no, després dels fets que heu comentat al Parlament. I deixeu-me que us digui que crec que expressava millor el sentiment del conjunt del 15M, el recolzament al 15M, però alhora sí, el rebuig a determinades actuacions clarament violentes i indiscriminades en relació a determinada gent, expressava més el sentiment del 15M, perquè entre altres coses, si ha fet el 15M alguna cosa, s'expressava ben clarament que l'única manera de sumar és rebutjar aquestes qüestions. Però no vull entrar en aquest tema. Jo, per exemple, crec que sí que és oportú que potser recordi
amb la història, jo el Manuel Delgado hagués pogut escollir altres coses, hagués escollit que malgrat això mai vàrem compartir la criminalització i que quan s'han iniciat processos penals des d'aquesta naturalesa mai els diputats que apareixen en les imatges així han participat en aquests processos, sinó al contrari, s'han negat a participar en aquestes. Ho dic només perquè no es tracta de situar només al voltant d'aquest tema, però sí que és veritat. Vull dir, jo crec que moltes de les coses de l'Ajuntament de Barcelona poden ser absolutament criticables quan tu estàs governant. Jo sempre dic el mateix, hi ha gent que no vol ser ni president de la comunitat de propietaris perquè li fa por escollir la porta que s'ha de canviar perquè pensa que tots els veïns, però això és així. Dit això, i amb això acabo, jo estic profundament convençut que en aquests moments hi ha elements suficients a la societat com per generar una certa catarsis que pugui provocar l'única cosa, l'única cosa que ens pot intentar canviar això. Aquí no hi ha agenda social, aquí no hi ha agenda de cap tipus, si no som capaços de provocar una fractura forta amb el sistema actual. I això, si jo miro cap a la història, veig que només es produeix quan les forces de fora del sistema, per entendre'ns, tenen suficient capacitat d'articulació i són capaços d'establir certes aliances amb la gent que dins del propi sistema, per entendre'ns, tots estem al sistema, però bueno, dins del propi sistema, juguen un paper de clarament voluntat de reformar. Jo crec que podem estar en aquest moment, si som capaços d'encertar amb aquests acords, aquestes connivències, en el millor sentit de la paraula, potser ho podem provocar, no amb aquest estat d'abat de la nació, però potser, jo crec que és l'única possibilitat. Des de dins, amb la Laia i el Noet ho veiem. Vull dir, les capacitats d'autogeneració que té en aquest moment el Congrés de Diputats són mínimes, però alhora caldria no menysprear les possibilitats que hi ha a quasi tots els partits, a quasi tots els partits d'esquerres, i soc molt bondadós des d'aquest punt de vista, per ser còmplice o per participar en aquests processos de ruptura, si vols trobar. No utilitzo la paraula de ruptura perquè la meva generació, això de ruptura, transició, no sé què, porta mals records, alguns bons, però això. Bueno, això és el que volia. Yo quiero agradecerte todo lo que has dicho porque creo que yo no me expliqué muy bien a la hora de explicar los fallos que hay en la relación entre la izquierda y el 15M y tú has ejemplificado muchos de esos fallos. Respecto a lo de que el Parlamento es un altavoz y buenísimo, eso lo sabemos porque ya le hemos liado parda dos veces en el Parlamento, entonces ya sabemos que es un altavoz buenísimo. Cuando lo queramos utilizar de altavoz otra vez, la volveremos a liar parda otra vez en la tercera, que la tercera será la vencida. Para decir un buen ejemplo de una muy buena relación, yo no me quiero ir de aquí sin aprovechar que tengo a Noet para darle las gracias públicamente por lo que hizo el 25S. Que hablamos con él, le pedimos qué es lo que hace falta y lo que había unas 300 personas que estábamos trabajando muy preocupadas por la integridad física de la gente y lo que le pedimos es que se cogiera el acta de diputado, se cogiera todos los diputados que pudiera y bajara para allá abajo a hacernos de escudo humano, no que bajara a liderar nada, a unirse a tal, a cual, a bla, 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 ni a abanderar nada. Y lo hizo y la verdad es que me pareció muy, muy... realmente fue eficaz y realmente funcionó y realmente quiero agradecértelo públicamente porque no te había tenido la oportunidad de hacerlo. Y respecto al argumento que has dado de Bolonia, de bueno, la memoria es muy selectiva, se habla de las veces que le pegamos a la gente, pero aquí nadie habla de todas las veces que no le pegamos a la gente. Ese argumento es completamente delirante, completamente. Yo soy un radical no violento y la no violencia bien entendida empieza por uno mismo. Lo siento, no se ha hecho lo que se tenía que hacer desde entonces. Pasó, pero no se ha hecho lo que se tenía que hacer desde entonces. Entonces, lo que tú acabas de decir del 15J, de Aturé en el Parlamento, que es de las cosas que más orgulloso estoy en mi vida de haber hecho, que dices, así no, pues entonces yo te digo a ti, así no se puede ir a ninguna parte y así no vamos a ir a ninguna parte. Básicamente, nos pegasteis. Y si te pega es que no te quiere, entonces ahora no podemos seguir así. Es una cuestión, es que no puedo, aunque quisiera y aunque viera que estratégicamente lo que hay que hacer, que no lo veo en estos momentos, que lo que hay que hacer es salir a hacer campaña por la candidatura electoral que tú representas y que estratégicamente es lo que hay que hacer, saldría y lo haría. Pero solo por eso no puedo hacerlo, por una cuestión de principios, por una cuestión de no violencia. No, no estoy hablando del 25 de septiembre, estoy hablando de Bolonia y de cuando se estuvo en el tripartito. El 15 de junio.
Sí, bueno, en primer lloc, jo vull felicitar la iniciativa perquè crec que està molt bé. Crec que, bueno, no hauria de quedar aquí i això hauria d'anar a més llocs, no? Abans una companya em deia: "Ei, això ho puc fer al meu poble." Pues jo no sé, això és propietat de tots. Per tant, jo crec que si la idea és bona es pot fer en pobles, en ciutats, on es vulgui, no? La idea és interlocutar, parlar i entre tots aprendre. Però jo tres coses molt ràpides. La primera, mireu, si no hagués passat-ho del Parlament, possiblement el Congrés hagués sigut diferent. O sigui, dels grans errors i de les grans cagades s'ha d'aprendre. I per tant, jo estic convençut que una cosa que no va anar bé ens va portar alguns a posar-nos al cap que allò no podia tornar a passar. I per tant, jo penso que dels errors que hem comès n'hem d'aprendre en aquest sentit, de no tornar-los a cometre. I això ha passat en aquest temps i hi ha coses que no tornaran a passar, us ho puc assegurar. I que ningú allà pot defensar determinades coses, perquè allà ha plogut molt i les coses van cap endavant i no van cap enrere. No? La segona, abans el Ciudadano Cero, no?, deia, bueno, ja, la política té un ADN, no? Bé, jo penso que el més important és que política i activisme per mi és el mateix. És el mateix. Ha de ser el mateix, política i activisme. No poden ser coses separades. El tema és que la política s'ha de repensar i potser hi ha part de l'activisme que també. I per tant, hem de pensar en fer coses, tot és política, i no només política és el càrrec institucional i el Parlament. Això és una part de la política. Una part que algú pot pensar que és més important, d'altres poden pensar que és menys important. Però el que tots hem de tenir clar és que això només és una part de la política. No és la política, que és el que ens intenten vendre cada dia. Que l'únic polític és això, i l'altre no se sap què és. L'altre és, sobretot, la política en majúscula, avui dia, tal com està la democràcia, i en canvi els parlaments, per desgràcia, els que estem allà ho sabem, és política en minúscula. I hauríem d'intentar que almenys fossin algú més, no? I tercer aspecte que volia comentar. Mireu, al Congrés ara estem tramitant la llei de transparència. Abans l'Albamo ho deia, no? La llei de transparència, que el PP l'està venent a tot arreu com l'hòstia, això demostrarà que el PP és un partit transparent. Bueno, pues, per exemple, seria una molt bona iniciativa que poguéssim agafar aquest projecte de llei que nosaltres li hem presentat mogollon d'esmenes, esmena a la totalitat, bueno, però això quedarà en un debat parlamentari. Però el PP farà servir tots els seus mitjans, que són molts, en explicar la magnífica llei de transparència que estan fent per un moment, etc, etc. Crec que algunes de les eines que aquí s'estan desenvolupant haurien de servir-se, per exemple, per poder fer un debat obert sobre la llei de transparència del Partit Popular, que és el que veritablement hi ha darrere d'això. Què és veritablement una llei de transparència? Quina llei de transparència faríeu tots vosaltres? Si ara us diguessin que hem de fer una llei de transparència que es diu Ley de Transparencia y del Buen Gobierno. Aquest és el titular. Imagineu-vos, la gent diria tantes coses que res tindrien a veure amb el que el govern del Partit Popular està intentant tramitar. Per tant, jo, que seré ponent del grup de l'Esquerra Plural amb aquest tema, em poso a la vostra disposició, vaja, perquè poguéssim fer un debat públic sobre quina llei de transparència en aquest moment necessitaria el país. I a partir d'iniciatives, encara estem en període obert d'esmenes, poder convertir iniciatives ciutadanes en esmenes concretes i que la gent se senti reflectit com a mínim amb el que una part de la gent que estem allà al Congrés defensem. Ja està, gràcies. Sí, abans que parli, volia demanar-te disculpes particularment a tu i aclarir una qüestió que té a veure amb l'error que he comès anomenant-te Laura. És que he estat, és que no és casual i m'agradaria explicar per què ha estat. Bàsicament està perquè he reconegut a la Sara, a Laura Gómez, i aleshores inevitablement no he pogut deixar de pensar, diguem-ne, és una... però també ja que l'equivocació és aquesta, no he pogut deixar, diguem-ne, de fer notar que em sembla, diguem-ne, bueno, jo la Laura l'he reconegut perquè va estar aquí, aquesta sala d'aquí al costat, farà uns mesos, amb un acte que també hi era l'en Jaume, que era bàsicament una mena, diguem-ne, d'acte vindicatiu de les persones que havien sigut empresonades durant la darrera vaga general, que era a més curiós, perquè pràcticament estàvem tots, gent d'Esquerra Unida, independentistes, de la CGT, i aleshores, no sé, només voldria comentar primer que la causa de l'error és aquesta mena de creuament, i d'altra banda que em sento profundament satisfet i crec que és una de les claus de l'èxit de la jornada d'avui que una persona com aquesta, amb les seves idees i la seva postura, estigui avui aquí acompanyant-nos. Bé, ja està.
Bé, bona tarda. Primer també agrair-vos que estigueu aquí. La veritat és que crec que és un acte que no s'ha d'acabar aquí, no és un acte en si, és una trobada. No és la primera trobada en moviments socials. Jo des que vaig entrar a les joventuts d'iniciativa, trobades en moviments socials n'hem tingut periòdicament, però és veritat que en els últims anys hi ha hagut un esclat i una transformació dels propis moviments i els partits ens hem quedat també enrere en com articular també els mecanismes perquè els antics mecanismes no servien. Per tant, crec que aquesta trobada ha de servir, diguéssim, per donar continuïtat als que vulgueu, evidentment, vull dir, això són espais de trobada. Vull començar, no m'hi vull extendre perquè vull donar també una mica de resposta a tots els de la taula. Jo crec que agraeixo també al Manuel la introducció que ha fet perquè segurament una de les dificultats d'aquest diàleg forma part de no posar aquestes qüestions damunt la taula, no? I allò sempre està allà, no? Sempre està allà i els retrets estan allà i això dificulta, diguéssim, començar a construir d'una altra manera. Moltes de les coses que has posat damunt la taula jo les tinc en la memòria recent, immediata, i formen, i les tinc, diguéssim, molt, molt actives i molt presents, diguéssim, en el nostre dia a dia, en els debats interns i a l'hora també de prendre decisions en la nostra tasca parlamentària. Les tenim molt, molt presents. Jo, una de les coses que has dit, me'n recordo, la plaça Catalunya, ja fa més de 10 anys, vull dir que ha plogut molt, jo recordo el reconeixement públic d'aquell error i me'n recordo perfectament perquè vam acollir a gran part d'aquells immigrants al nostre local i vam estar treballant també des de la gent de joves i gent d'iniciativa precisament doncs, acompanyant aquells immigrants des del propi local. Pràcticament en tots aquests capítols hi ha hagut un reconeixement públic de l'error. Jo crec que el que ha comentat ara el Joan, inclòs Bologna, inclòs els errors d'interior, s'han expressat públicament. Hi ha hagut dimissions, es podria haver fet més, segur, segur, però que públicament hem reconegut que són errors i errors greus. No he encontrat el link, no he encontrat el... Bueno, doncs ja el buscarem i te'l passaré, però el reconeixement públic jo recordo perfectament des del propi conseller interior en dient-ho públicament i va haver-hi dimissions, és a dir, no hem passat pàgina i no volem fer com si res no hagués passat, perquè sabem que està molt present i que ens dificulta també construir aquest futur. Només un capítol sobre el 25S i el 15 de juny, perquè jo vaig viure els dos capítols, perquè jo estava al Parlament en aquell moment i estava al Congrés ara. I jo vaig viure de manera significativament diferent. Jo vaig entrar caminant amb voluntat de poder parlar des del metro fins al Parlament. Nosaltres havíem expressat la voluntat d'anar allà a votar que no en aquells pressupostos perquè enteníem que el mandat també de la gent que ens havia votat era aquest, que nosaltres votéssim que no en aquells pressupostos, i era el que vam decidir també col·lectivament i parlant amb més gent, que era el que havíem de fer. I a l'entrar allà hi van haver-hi agressions i vam entrar. I entenem que des de la no violència també s'havien de condemnar aquestes agressions. El 25S vaig sortir al Congrés, vam estar allà fora, vam estar amb Manuel i vam estar parlant amb la gent de manera molt normalitzada i l'ambient era diferent. I jo crec que d'un capítol i de l'altre tots anem a aprendre. Segurament la nostra pròpia actitud del 25S, però també del propi moviment també en va aprendre. Vull entrar ja a la part constructiva. L'Encarnació ha parlat, i jo també hi vull fer referència, no? De la invisibilitat de les persones que estan en una situació més vulnerable, ha parlat de la gent gran, ha parlat de les dones. Pràcticament un dels objectius constants que tenim com a grup parlamentari és posar en aquell Parlament tan insensible moltes vegades, no? I d'aquest cartró pedra que a vegades sembla, és posar la realitat i posar ulls i posar paraules precisament a aquesta situació, no? D'aquella gent, dels invisibles, dels que tampoc estan mobilitzats molta gent i que costa, diguéssim, que des d'allà doncs es vegi com el patiment i com està la situació de moltes persones. I el tema de la pobresa, el tema de les dones, el tema de la gent gran serà una de les qüestions que en aquest debat plantejarem. Sobre
el que comentava l'Albano de transparència, fa moltíssims anys que portem mesures de transparència i fa molt que denunciem la manipulació del llenguatge. Segurament el Partit Popular s'han convertit en uns grans experts de la manipulació del llenguatge en tots els camps, no? Quan parlen doncs, de privatitzacions, quan parlen, és a dir, van creant paraules noves, diguéssim, per amagar la seva gestió. Has dit una cosa, transparència, fiscalització dels diners públics. I hi ha una altra obsessió que crec que és important posar en la taula, que és la relació entre els grans poders, que també ho has dit, que no són diners públics, però la influència que tenen els lobbies en la presa de decisions, que crec que ha estat un dels grans problemes del nostre país. És a dir, com els tres grans poders, especialment la construcció, el financer i les elèctriques, en aquest cas, han segrestat els reguladors, els legislatius, i a vegades no amb diners, els papers Bárcenas sí que posen damunt la taula que hi havia diners pel mig, però a vegades no només amb diners, sinó amb aquesta influència, i això ha marcat els últims 20 anys de les polítiques econòmiques que s'han fet. I per tant, el tema de les agendes públiques, de qui influeix i qui no influeix, és també molt, molt, molt important. El Jaume posava la qüestió de l'actitud, de com estar presents, no, amb una actitud segurament més insubmisa dins del Parlament. Jo ho comparteixo amb un any de congrés i amb un canvi també de com està la situació allà. Evidentment cadascú té el seu estil, no? Cadascú doncs, té més traça o menys traça, però estic completament d'acord. L'actitud amb la que hem d'estar allà dins doncs, és pràcticament de fer bullir l'olla també a dins d'aquell congrés i també de com podem ser un instrument útil allà. I a vegades amb els moviments, i en alguns casos sí que ho hem fet, també puguem ser un instrument útil aconseguint informació, demanant dades que des de la ciutadania no poden aconseguir, nosaltres podem aconseguir. Com que aquesta part d'intermediació crec que a vegades doncs, també s'ha de tenir en compte des de molts moviments que esteu treballant, des de tractament de dades, des d'investigació, coses que també us poden ser útils i també ens posem a la vostra disposició. I estic d'acord amb una cosa que deia el Ciudadano Cero i que crec que és important. Com llegar a los que no están movilizados. I aquí crec que l'actitud constructiva és important. Perquè crec que aquí hi ha una gran majoria de gent que no està mobilitzada, una també majoria de gent que no és conscient de saber què li passa, per què li passa tot allò que li està passant i com arribem amb aquesta gent. I segurament la capilaritat és molt diferent d'una organització o d'un partit polític, d'un sindicat, d'un moviment social, d'un activista a la xarxa, i crec que aquí no sobra ningú. I no vol dir que un, diguéssim, agafi l'espai de l'altre, però crec que tenim molta feina per arribar al 98%. I crec que aquí aquest treball comú o al costat de l'altre sí que permet sumar esforços per donar la volta a una majoria com a mínim de consciència social. I jo crec que aquí sí que hem de tenir una actitud constructiva, perquè si comença a dir tot el que no serveix, sincerament, cada vegada ens posem més dificultats per arribar a aquesta majoria de gent que és que no sap ni per què li està passant tot el que li està caient al damunt. No? I jo crec que hem de tenir aquesta responsabilitat també de sumar. Finalment, si estem disposats a destruir-nos, no? Una mica, o autodestruir-nos, o, jo crec que com a organització política, de fet, estem en procés d'assemblea, en el cas d'iniciativa, ens estem qüestionant moltíssimes coses, la utilitat d'un partit, que ha de fer un partit avui al segle XXI, és útil, no és útil, és a dir, moltíssimes coses que crec que, mira, si estàs disposat, doncs m'agradaria també que en poguéssim parlar. I no posem límits, és a dir, no posem límits a què és el que hem de fer. És a dir, hem de canviar l'organització, servim o no servim. És a dir, no hi ha cap límit en aquest sentit. Però abans de tirar la història, una organització i moltíssima gent que està al carrer i que està també perquè creu que un partit polític és útil, ara per ara, per transformar la societat, doncs abans de llançar les coses a les escombraries, jo crec que hem de ser capaços també d'articular i veure què és el que podem fer conjuntament. Bueno, ara sí que anem a fer-lo dels dos minuts. Volia fer, o sigui, està molt bé tot això que hem parlat, està molt bé. Bueno, Ciudadano Cero decía, bueno, si sirve lo de la calle, si sirve lo del Parlamento. Yo, como experiencia personal, cuando nosotros
investigàvem tot el tema sanitari, moltes vegades ens hem dirigit a partits que estan, que tenen representació al Parlament, moltes vegades Iniciativa UIA, els hi han passat preguntes que no ens responia ningú i han fet servir la seva presència al Parlament per fer arribar aquelles preguntes, vam obtenir respostes, allò va ser material molt important per denunciar moltes mentides que nosaltres des de fora del Parlament no haguéssim tingut accés a les dades. Vull dir, veig que potser demanar-li als partits que siguin com els que no estem potser no és el camí. Després vas parlar de volar-lo todo o no volar-lo, i jo hi ha una cosa, i com que aquí hi ha sindicalistes i exsindicalistes, és una cosa que no he dit mai, perquè nosaltres sempre el que hem denunciat és com la patronal, com els grups de poder, com les empreses que porten anys enriquint-se i aprofitant-se de l'opacitat en el món sanitari per fer veritables desastres a la sanitat. Jo m'he trobat una cosa i per mi ha sigut molt, molt difícil d'expressar, i l'expressaré aquí potser per primera vegada en públic. Jo m'he trobat que, de la mateixa manera que reconec que Iniciativa ha sigut molt, molt permeable quan hem tingut preguntes i per fer servir la seva presència al Parlament, m'he trobat que el món sindical, com a mínim en l'àmbit de la sanitat, jo no sé si és que s'ha de fer volar, no sé si s'ha d'arreglar, no sé què ha de passar, però certament amb el que està passant a la sanitat pública d'aquest país, jo trobo que jo, de la mateixa manera que la Laia va venir al nostre judici, va estar allà, em va agafar perquè volia picar la jutgessa, vull dir, reconec tot això, igual que tu has dit lo d'allò, va venir la Laia, van donar molta visibilitat a el que estava passant al Parlament. Doncs de la mateixa manera que dic això, he de dir, i us ho dic a vosaltres perquè sé que esteu més a prop d'aquests sindicats desapareguts en combat, i estic parlant de les estructures, treballo dia a dia amb gent que forma part d'aquests sindicats, gent que se la juga als centres de treball, però aquesta gent estan molt sols. Nosaltres, per accedir a dades, hem hagut de fer mans i mànigues per accedir, per exemple, a actes de consorcis de la sanitat pública. Hem hagut d'arriscar fins i tot el lloc de treball de gent que ens estava ajudant a accedir a aquesta informació. I després t'assabentes que dintre d'aquells consells rectors hi han sindicats i tenen des de fa anys les actes. Com és que tot això no està sortint? Com és que tot això no està sortint? Algú ha de treure. Jo, sincerament, quan nosaltres expliquem la situació de la sanitat, ja estem apuntant a Vagó, estem apuntant a Convergència, estem apuntant a tota aquesta gent poderosíssima que s'ha fet rics. Home, si a sobre hem d'apuntar als sindicats, no tenim capacitat, i a més és delicat fer-ho, perquè jo estic convençut de l'enorme necessitat dels sindicats i estic convençut de que dintre seu hi ha la feina d'anys i de treball i de tot. Ara, no sé si vosaltres com funciona això, perquè certament jo crec que en alguns llocs està fallant enormement. A ver, esto de utilizar el Twitter ayuda a intervenir rápido. La primera cuestión, que sepáis una cosa, el ciudadano cero y yo somos como las dos caras de una misma moneda. Y no somos una única moneda porque es complicado, él es más joven, yo soy más viejo y tenemos diferentes experiencias. Porque esto es, si no se entiende eso, es difícil entender algunas cosas que se han dicho aquí y que se seguirán diciendo. Primera cuestión, a mí me gustaría que reuniones de esta no existiera ninguna más, a diferencia de lo que dice Noé. Porque si no existen, es que la cosa la hemos arreglado. Porque mira, a mí lo que me gusta es que estén conmigo en la calle. Si estáis conmigo en la calle, no digo los diputados, porque son pocos, los diputados, todos los militantes de todas las organizaciones, ¿están conmigo en la calle? ¿Para qué necesito esta reunión? Ah, veo, yo es cierto que veo de comisiones, veo de iniciativa, pero poquitos. Por lo tanto, yo no pido más reuniones de esta. Yo pido que nos encontremos a donde nos tenemos que encontrar, la calle. Segundo, hay otra cosa que o nos lo tenemos claro o no es comprensible nada de lo que está pasando. Oye, la gente está tal gorro, quiere que esto cambie. Se ha acabado.
y las concepciones de males menores no sirven. Os pregunto una cosa. ¿Vais a votar alguna modificación de la ILP de la PAC? Si lo hacéis, no seréis de los míos. Si votáis lo que dice la PAC, sois los míos. Porque el mal menor no me sirve. Esto es que si conseguimos 2 de los 10 que me querían colocar, ya hemos tenido una victoria. Mentira, porque os habéis pasado al otro bando. Clarito. ¿Qué queréis? Eso es lo que pienso. Otro tema. La democracia no está en el Parlamento ni en el Congreso de los Diputados. Está en la calle. Se ha acabado ese rollo. Hace 10 años no lo sé. Ahora, con quien quiera lo discuto. No. No. Y si no se tiene eso claro, no se tiene nada. Y lo que hay que hacerlo es en la calle se hacen los programas. En la calle se hacen las cosas. ¿O no? Pues si tenemos una opinión u otra, coincidiremos más o menos. En la calle. Organizaciones para armarla existen. ¿O no? No existen para armarla. Las grandes movilizaciones no existen. ¿Cómo se han hecho las huelgas generales? ¿Por obra y gracia del Espíritu Santo? No. Por la confluencia de organizaciones. ¿O no? Pues lo que hay que hacer es seguir este proceso. Me sabe mal, pero tenemos que... Tenemos vale, que pues la última, la última cosa. A ver, no sigamos su calendario, el nuestro. Nosotros lo que necesitamos es una revolución democrática. No discutir el presupuesto, coño. Que ya me parece muy bien. Pero yo lo que quiero es, ¿cuánto nos vamos a apuntar a una huelga general para que el gobierno de Madrid y el de aquí lo echemos fuera? Ese es el calendario nuestro, no la discusión de los presupuestos, que ya sé que es importante, coño. Pero ahí en esto están las diferencias. Y discutamos esta cosa y no lo otro. Y lo digo con toda la claridad. Contra más seamos, mejor. Pero no para discutir los presupuestos, para hacer la revolución democrática. Bueno, bona nit. Em dic Jordi. Soc treballador, soc obrer d'una fàbrica de cimentera de Sant Vicenç dels Horts. Em presentaré com a ciudadano menos uno perquè a l'assemblea del 15M del meu poble em van fer fora, perquè és que tinc la desgràcia de ser de Comissions Obreres i de que algunes d'aquestes persones que estan aquí davant una miqueta sí que em representen. I aleshores això doncs, no va agradar. A la meva empresa, de la que sóc delegat sindical i perquè em presento a les eleccions i la gent em vota, també a d'altres, doncs els amos de l'empresa estan encantats de gent d'algun sindicat que porta els colors vermell i negre a les pegatines perquè les seves reivindicacions els hi sumen 250.000 euros. En canvi, perquè es limiten exclusivament a pujades salarials. I, per exemple, les meves de comissions, parlaven d'un menjador nou, de repartir la feina, d'eliminar les hores extres, d'eliminar, de demanar les nòmines del Consell, etc etc etc. I això, ells fan números i veuen que els representa el que demanem nosaltres, 2 milions d'euros. M'he presentat com a ciutadano menos uno perquè ens van fer fora del 15M i no m'agrada. M'hagués agradat que no. Heu parlat de fer vagues generals. 2 se n'han fet l'any passat. 2. En una de les quals, fent de piquet a la zona industrial de Sant Vicenç dels Horts, vam haver de frenar certs impuls agressius i més d'una empenta i més d'una ofetada ens van portar alguns dels organitzadors de la vaga. Voldria dir que és veritat que s'han comès molts errors en el passat, però home, hi ha vegades que quan veig que algunes de les persones que retreuen aquests errors coincideixen tant amb els propietaris a l'avantguardia, el Conde de Godó, em fa una mica de ràbia. Em fa una mica de ràbia, perquè la primera cosa que va dir el Felip Puig quan van fer fora el tripartit i va pujar Convergència al poder va ser: les 3 primeres coses que farem és liquidar l'impost de successions, liquidar el memorial democràtic i quina era la tercera?
Ah, sí, perdó, sí. El codi ètic dels Mossos d'Esquadra. Ves per on? Tres coses fetes per aquesta humil coalició tan criminalitzada com està. I acabo dient una cosa. Us he dit que em representeu una miqueta. M'agradaria que encara em representéssiu més. Molt bé el de posar la querella constitucional contra Alfredo Sáenz. Doncs més gestos d'aquests s'han de fer. Si es guanyen, perfecte. I si no es guanyen, continua. Heu de fer de Beiras, de Mònica Oltra, de Coscubiela, d'Ortiz, de Nuet, de Sánchez Gordillo. Hem de fer que tinguem un peu a les institucions i un peu al carrer. I ningú ha de fer fora ningú de cap assemblea, de cap poble. O sea, quien tengo que pedir permiso, bueno, yo voy a ser muy rapidita. Yo le voy a contestar al compañero que hablaba antes con el ordenador, perdona que no sé cómo te llamas. Esto de que no tenemos que reunirnos más aquí o que lo que quieres es que nos reunamos en la calle, bueno, es que yo no veo el conflicto entre estar en la calle y estar aquí. O sea, yo puedo decir que me siento muy feliz, y la palabra es feliz, de ver sentados a todos estos señores aquí por una vez, que nos podamos mirar a los ojos y decir lo que ha dicho Sergio, decir lo que ha dicho Laia, decir lo que ha dicho Coscu, decir lo que ha dicho Albano, y que nos entendamos, y que una de las fases más recurrentes sea, podemos volver a hablarlo después si quieres. O sea, para mí esto es un éxito, y en ningún caso significa que no estemos en la calle. Hemos pasado un fin de semana bastante intenso aquí en Cataluña y estamos aquí sentados, quiero decir. No sé cuántos de vosotros estáis en la calle, pero presupongo que muchos. En fin, complemento una cosa con la otra. Y para cerrar, esta trubada, ya hablo medio en catalán, era para hablar un poco del debate del Estado de la Nación. Y yo querría preguntaros, ya que os tengo a los tres aquí delante, es si va como previsiblemente va el debate, donde uno va a decir lo que sabemos que va a decir, el otro va a contestar en la medida de sus tiempos parlamentarios, ¿qué va a pasar el día 22 cuando salgamos igual que hemos entrado? ¿Qué tenéis en la cabeza? Porque algo habéis planteado, pero no sabemos muy bien cómo va a evolucionar. ¿Qué tenéis pensado como estrategia? Si previsiblemente, como pensamos muchos, este debate no va a servir para nada. Para nada, para mejorar lo que pasa. Vaya, gracias. Ey, allá al Alfonso. Molt ràpid, crec que el que ha dit el Jaume és clau. O sigui, el debat sobre l'estat de la nació crec que s'ha visualitzat molt clarament que estem en una etapa de fi de règim, que cal obrir un procés constituent i que cal donar tots els passos per portar-lo endavant. Això és la primera cosa. I la segona cosa és que crec que aquesta dialèctica moviments esquerra és una dialèctica vella, ¿vale? Ara el que cal és, crec que hi ha un subjecte social emergent que si no troba els instruments, si no són capaços de proporcionar els instruments que necessita, organitzar els seus, ¿vale? I és prescindible tot el que existeix perquè poden sorgir de nous, i el que cal és com es generen instruments útils perquè el 99%, perquè una ampla aliança social que s'està cuinant a les lluites socials i a consensos bàsics i que existeix, ¿vale? I no és una entelèquia, existeix o comença a existir, doncs es pugui fer aquesta revolució democràtica pendent, ¿vale? I llavors jo el que vull saber dels partits polítics que hi ha aquí representats és, doncs, si es posaran al servei d'això, ¿vale? I serà un instrument útil per això, fent les renúncies que calgui a la història, a funcionaments, a lo que sigui, ¿vale? És una mica el que deia Ciudadano Cero, com construïm aquests instruments útils per avui, per aquesta situació que tenim d'impàs en aquest país. Escolta'm, hi ha una persona que vol marxar i que demana permís perquè el deixis passar, i després, si no es fa res, també va, doncs vinga. Intentaré fer-ho en els 40 segons. A mi m'agradaria canviar el marc de... A vegades tenim aquesta concepció judeocristiana de la culpa i el perdó, jo no assenyalo la culpa i l'altre tinc el perdó. I en la moral catòlica serveix de poc, perquè un se'n penedeix, va al confessionari, tres pares nostres i pot seguir pecant. Aleshores, en fi, els Mossos d'Esquadra també ens van donar els que eren d'Iniciativa i d'EUIA, és a dir, a tots, els que estàvem a la mobilització. Perquè estàvem, no dic contra ningú, sinó que estàvem a la mobilització, com s'han recollit les signatures per la PA, etcètera, perquè estem... Jo, sobretot, soc un activista. Temporalment,
ara parlamentari, però activista des que tinc 13 anys, al servei de la mobilització. Bueno, deia el marc lògic, perquè tot plegat passa perquè jo crec que ens posem d'acord si el que, és a dir, per entendre la naturalesa de la crisi en la que estem. Aquesta crisi en la que estem pot seguir-se amb aquesta lògica de l'esquerra de gestionar lo legalment existent de millor manera que la dreta, per dir-ho així? Jo crec que els parlamentaris, o la visió parlamentària, aquesta visió de l'esquerra, parteix de la legalitat, però no de la legitimitat, parteix de l'autoritat, però no de l'autoritas. Els moviments socials avui han guanyat la legitimitat i l'autoritat, i l'autoritas de poder fer aquest canvi, que ha d'anar, per mi, clarament, cap a un canvi radical de la situació. Cal aquest procés constituent va no per gestionar lo existent, sinó per ajudar a parir lo nou. Jo crec que es tracta d'això. L'altre, si no al final, si és per gestionar millor la realitat i la legalitat existent, doncs seguim dintre d'aquest mariògic d'aquells que es presenten a les eleccions i intentar treure més diputats i intentar agafar una miqueta més d'espai. Crec que calen altres històries. I per tant, des del el que puguem fer des del Parlament, des del Congrés, etc., al servei d'aquesta, jo crec que és aquest mariògic sobre el qual hem de canviar radicalment. Al servei d'aquest temps o del que s'ha de fer. I molt d'acord amb el que sobretot ha plantejat el Jaume Asens, també, però enorme. Vale. Bueno, ara sí. No sé si... Bueno, però li dic... Hola, bona tarda. Moltes gràcies per l'organització d'aquest acte. Jo treballo a la sanitat pública i després estic en el districte de Nou Barris amb els temes de salut, com vocal de salut del barri de Guineueta, no? Però bueno, estem coordinats als Nou Barris. L'altre dia llegia un article que parlava del deute, de la quantitat d'endeutament que teníem de deute pública, i no sé, bueno, jo no sóc economista, molt menys, però llegint això la vaig quedar pensant, no és la primera vegada, ja sabem, però quan te lo expliquen i veus d'una altra manera, dius, és impossible un país que té el quasi 90% de deute del PIB ja dedicat a pagar interessos, a assumir el deute dels bancs i no sé quines coses més, doncs no tenim cap futur. Això ja és la bomba. Vull dir que jo no sóc economista, però crec que un dels temes a treballar des de les diferents entitats i organitzacions que tenen molta més capacitat és no paguem el deute. No paguem el deute. I això, si podem organitzar envers aquest tema, això ja és la bomba, perquè ja vol dir que anem cap a un altre camí que no sé a on aniríem, però que d'entrada posaria peus, és que en català pates arriba, perdó, no? tot el sistema econòmic, polític i social, i jo crec que la insubmissió cal ja que comencem, que escoltem ja de insubmissió per no pagar el deute. No és just, és que no és just, i això ho sentim, però sembla que encara s'ha de treballar més i ha d'arribar més a tota la població. I ja està, i ja acabo. Una altra cosa que no entenc és per què una ILP, i ara anant a lo concret, una ILP que té els seus requisits burocràtics i d'exigència perquè arribi al Parlament o al Congrés, i que estem tots mossegant-nos les ungles pensant que poden treure-la en fora. És a dir, si és una eina de participació de la ciutadania i compleix els requisits amb 500.000 signatures i no sé què més, directament ha d'entrar a discutir-se. No pot ser que el govern de Torn digui, ah no, com va passar amb els transgènics, que directament van anar a les escombreries la ILP dels transgènics. Això jo sí que
bueno, crec que es podria aportar directament i l'altre tema és molt més llarg. Gràcies. Bueno, jo m'ho també volia dir. Sí. Bueno, hi havia un noi que havia demanat... Ah, sí, pues... Jo, oi? Qui sigui, ja que sí? Estic... Bueno, no, jo molt... Bueno, no, parla tu primer. Bueno, sí, jo, vale. Bueno, jo només una cosa molt breu. No, a veure, jo no estic d'acord amb el que deia el Celes. Crec que sí, que són necessàries aquest tipus de trobades. Òbviament ens hem de trobar al carrer, però aquests espais de reflexió col·lectiva i de certa escenificació de catarsis són necessàries i ojalà es haguessin començat a fer fa més temps. Jo no sé si és per l'efecte CUP o per què, però jo he notat un canvi amb Iniciativa i Ullà en aquest sentit, sobretot amb Iniciativa, no, aquest últim temps, i crec que s'estan anant amb el camí correcte. I en relació al balanç de l'anterior govern, bueno, jo durant aquests els 4 anys la veritat és que vaig acumular molta indignació, intentava expressar-la amb articles, però mai he pogut interpel·lar de forma directa a alguna persona en concreta, però mai he trobat un espai on expressar la meva disconformitat amb moltes coses que han passat, no? I la llista és molt llarga i avui no era el dia. No, a mi m'han mirat moltes perquè és una mica el meu tema, el de seguretat. Però, bueno, només per amb la relació el que deia el Coscubella, vale, estic d'acord amb el que deies i el teu article, no? Que jo crec que no és exactament el mateix l'article que vas fer tu que el pronunciament que va fer Iniciativa, perquè hi ha moltes formes de pronunciar-se. Una cosa és mostrar el rebuig, de fet el 15M va fer-ho també. El 15M va fer un comunicat desmarcant-se de lo que va succeir i dient que havien sigut actes aïllats. Però la qüestió és que es va fer un pronunciament amb la resta de forces on no es va introduir cap matís. I aquest és el punt crític, que es va participar d'un discurs criminalitzador. O així ho vaig percebre jo. I l'altre error és, tu, Laia, deies, teníem la responsabilitat d'entrar per defensar els interessos que nosaltres representem. Vale, però és que no és incompatible. No, podria ser perfectament possible que algú qui hagués de parlar entrés dintre el Parlament i que hi hagués algun altre diputat a fora del Parlament. O podrien estar a l'inici i després entrar, no sé, algun gest. Com ha passat a Atenes, a Lisboa, on partit on les forces d'esquerra també han estat amb les persones que estaven assediant al Parlament. I això no va succeir. Ha succeït ara amb Rodríguez al Congreso i ho celebrem. Però el que vull dir és això, que el tema d'interior, la veritat és que no sé si era perquè no es va poder, no es va saber o no va haver-hi valentia suficient per fer front a les resistències externes o les resistències internes dels Mossos. La qüestió és que el balanç és molt negatiu i crec, i volia que amb aquesta idea, que sí que fa falta i faria falta que hi hagués algun espai en el futur on poguéssim d'alguna forma dir-nos certes coses, perquè també m'agradaria escoltar a mi coses que no he pogut escoltar sobre justificacions o explicacions del que va succeir, no? I aquesta diguem-ne, aquesta mea culpa que deies tu, jo en veritat no l'he sentit i t'asseguro que he fet molt... Públicament, mira, l'únic cop va ser precisament el conseller, i és veritat que va ser un gest atípic en aquest tipus de situacions, quan va reaccionar admetent que hi havia hagut errors, amb lo dels estudiants, sí que és veritat, ho va fer-ho, que havien hagut errors, i va demanar disculpes als ciutadans, és veritat. I va ser un gest atípic que no ha fet mai cap conseller d'Interior, això s'ha de reconèixer. Però més enllà d'això, jo no he sentit una esmena a moltes coses que han succeït, com per exemple, no us ho dic perquè dieu que no, però és que és així, personar-se en les acusacions de desordres públics. O sigui, això que ara fa la Generalitat i critiquem ho ha començat a fer el conseller anterior i això és gravíssim perquè la Generalitat, el Departament d'Interior no es persona amb cap causa amb el tema del maltractament de dones, no ho feien a l'anterior legislatura, es personen només com a acusació, i ho dic perquè ho pateixo cada dia, es personen com a acusació popular, no com a perjudicats, i això vol dir una despesa pública impressionant, perquè a més hi ha un fiscal que defensa l'interès públic, i va un senyor, un abogat, que representa el Departament d'Interior, i amb la despesa econòmica que això representa, per defensar un interès que és innecessari, i això jo ho veig cada dia en els jutjats, i qui ho va iniciar va ser anterior legislatura, amb el conseller, i com aquesta en podria dir moltes altres. No sé, el dels TIP, el tema de les identificacions. O sigui, nosaltres ens vam reunir amb el conseller i ens deia que no, al final va ser el PSOE que ens va passar per l'esquerra, va venir de Madrid, això no sé si ho recordeu, però en veritat qui va fer la reforma de les identificacions va ser el govern del PSOE, no me'n recordo qui era, ens vam reunir amb ell i al final ho va veure claríssim i es va decidir aprovar un decret i després
I jo me recordo perquè vaig trucar a la persona, a la mediadora, i vaig dir, escolta, això que estem reclamant nosaltres i que ens esteu dient que això no és possible, pues mireu el que estan fent des de Madrid, el PSOE ens està dient que sí, i al final es va aprovar el decret. Ho dic perquè un cert exercici de memòria és necessari. Hi han coses, segurament per la por a la pressió de fer un moviment d'aquest tipus, perquè l'iniciativa estava molt atrapada, però això, ens faltaria això, una explicació, que ens diguéssiu, mira, pues és que feu-vos càrrec de la pressió que nosaltres estàvem sotmesos, feu-vos càrrec d'això, però jo això no ho he tingut. I crec que sí, sincerament, perquè Cele, sí que fa falta reconstruir aquests ponts i aquesta confiança que molta gent ha perdut per poder precisament coincidir al carrer, com deies tu. Hi ha molta gent que encara li costa coincidir al carrer amb certes persones, i precisament per d'alguna forma aquests recels, poder-los superar, jo crec que fan falta aquests espais i aquest espai futur, no? És l'únic que volia dir. Jo crec que la catarsi ja l'estem fent, i de fet segurament quan vam posar en marxa això ja sabríem, no? És a dir, que molt del que està passant avui o el que estem parlant avui sortiria, i segurament també era una manera o una de les coses que volíem fer, no? Jo també crec que perquè hi hagi catarsi, coincideixo amb algunes coses que s'han dit i que es plantejaven, ha de ser també bidireccional. Jo, per exemple, jo també crec que és lícit que nosaltres a vegades també siguem, de la mateixa manera que jo entenc i ha de ser així, que els moviments socials siguin crítics amb els partits, i especialment, bueno, en aquest cas amb iniciatives que reunien, jo crec que també nosaltres hem de poder dir quines coses ens semblen bé i quines coses no ens semblen bé. Jo també vaig viure aturem al Parlament, i tu comparaves el cas de Portugal i el cas de Grècia, però és que és molt diferent. En el cas de Portugal, el de Grècia o el rodeo del Congreso, el que fan és deixen entrar els diputats a dins i després no els deixen sortir fins que el poble no voti el que ha votat. Jo entenc el que tu dius, és a dir, segurament, per exemple, en el cas concret de la declaració que es va fer al Parlament, doncs a mi tampoc em va agradar, hauria preferit una crítica separada de la resta, però jo tampoc he sentit mai una crítica del 15M del que va passar, perquè ja, nosaltres, per exemple, vam ser l'únic grup parlamentari que, malgrat... No, perdona, home, va fer un comunicat al 15M, sí, però jo et dono la meva opinió, igual que entenc que algú altre doni la. Jo vaig viure en directe, vaig viure directament el que va passar, segurament mai he explicat realment el que vaig viure en directe i el que va passar realment, també en benefici de la suma del col·lectiu, i entenem que el 15M també és una cosa molt plural... Però jo crec que també està bé que nosaltres puguem dir, escolta, doncs jo crec que el rodeo del Congreso va d'una manera que va permetre, no el que diu ell, és a dir, no anar a liderar res, sinó realment a fer que els diputats estiguessin al costat de la gent per si la policia carregava, que jo crec que és el que havien de fer, no havien de fer res més, com va passar el 25S. Jo pel que vaig viure en el 15J, això era impossible, però jo ho deixo a banda. Jo crec que hem de fer aquesta catarsi, l'hem de fer més vegades, perquè hi ha algú, ho dèieu entre els dos, jo crec que estem en un moment de transició, entre que en un canvi d'època que es diu, que no sabem on anem, no està escrit enlloc que el canvi d'època aquest sigui per millor, és a dir, pot haver-hi, no? És a dir, dependrà de la mobilització social, dependrà de la correlació de forces, però pot haver-hi, és a dir, pot caure el govern Rajoy, tant de bo caigui, però pot ser que vingui l'Esperanza Aguirre, pot ser que vingui un Monti, pot ser que vingui una sortida populista d'extrema dreta, és a dir, per tant dependrà de tots els actors que volem evitar això, que això no es produeixi. Llavors, jo sincerament crec, i ho he parlat amb molta gent, el que està ben ara és un procés de constituent o un procés constituent per part de la dreta. Per tant, jo crec que no hi haurà procés constituent sense una victòria electoral. I això no vol dir que hagi de ser iniciativa de Ningú Esquerra Unida, és a dir, per mi, un partit, i jo formo part d'iniciativa, és un instrument per canviar les coses. Si no serveix, ha de ser un altre, però el que ha d'entendre i el que hem d'entendre és que o hi ha victòria electoral d'alguna cosa que vulgui canviar les coses, o és impossible un procés constituent que tots els anhels que estan sortint al carrer, que en bona mesura són compartits, és a dir, jo crec que ens podem discutir, barallar, i segurament hi haurà moltes coses que no ens posarem d'acord. Però el substrat polític del que molta gent que està en aquesta sala és similar. Llavors, és a dir, fem les catarsis que haguem de fer, canviem les formes d'organització que haguem de fer, però avui, per exemple, nosaltres dinàvem amb un alcalde i ens explicava que a Sant Feliu, per exemple, hi ha més de 1.800 famílies que estan acudint al banc dels animals en una ciutat de més de 40.000 habitants. A Terrassa, que hi ha un regidor que és company nostre, que és regidor de serveis socials, més de 5.000 persones en una ciutat de 200.000 habitants. Llavors, per mi l'urgència és tan gran que ho entenem, que nosaltres fem el que haguem de fer, fem la catarsi que haguem de fer i entomem totes les coses que hem de fer. Però anem a construir un bloc per derrotar això, anem a un procés constituent realment fet des de tot això que s'està movent al carrer, o ens passaran per sobre. I per tant, jo crec que això és el que en perspectiva s'ha de fer.
que cal fer catarsi, fem-la, si per això l'estem fent, si per això hem muntat això, si és que no, no, però no perquè per una victòria electoral d'Iniciativa Esquerra Unida. Els partits no serveixen si no són per canviar les coses, i no crec que hagi de ser, o sigui, no necessàriament la solució és la nostra. Bueno, a ver, yo quería decir dos cosas. Una es que el tema de la colaboración de movimientos sociales con partidos políticos creo que puntualmente puede ser necesaria, pero fundamentalmente es perversa. ¿Por qué? Porque no se juega en igualdad de condiciones. Un partido político tiene mucho que ganar y poco que perder. Sin embargo, un movimiento social tiene más que perder que puntualmente pequeñas cosas que ganar. ¿Qué puede ganar un partido político? Pues principalmente votos, poder y dinero, que es lo que gana siempre un partido político. Tiene poco que perder porque adopta iniciativas que ya, adopta las iniciativas que corresponden a su ideario, a su programa electoral. Un movimiento social tiene mucho que perder porque fundamentalmente pierde la transversalidad, que es uno de, ahora mismo, pienso que es uno de los valores más importantes que tiene un movimiento social como el 15M. En el momento en que se produzca una identificación del movimiento social con un partido, creo que las cosas empiezan a funcionar bastante mal. ¿Qué tendría que perder un partido político? Pues ahora que el tema del proceso de constituyente está encima de la mesa, creo que es muy importante que se hable explícitamente, por ejemplo, Izquierda Plural o Izquierda Unida, como un proceso de constituyente, ¿qué están dispuestos a perder? ¿Cómo están dispuestos a deconstituirse? Esto es lo que a mí me interesa, ¿no? De la colaboración entre un movimiento social y un partido político. ¿Qué tiene que perder un partido político? ¿Qué está dispuesto a perder? Hi havia una interpel·lació directa als convidats parlamentaris que no sé si volen respondre, però si no hi ha més paraules a demanar, Ciudadano Cero tindria una cosa a dir i després, doncs, si voleu per tancar l'acte i bueno, per si em veig la paraula, ja que han estat interpel·lats, doncs els deixaria parlar, si us sembla bé. Si no hi ha més paraules, i acabaríem l'acte. Vale, doncs vinga. I després parleu vosaltres. Ahora voy a ser constructivo. Voy a decir, todos estamos de acuerdo, por ejemplo, David lo ha dicho, de que aquí todos queremos que esto sea un instrumento, que esto, este partido, esta organización, esta organización política, sea un instrumento para las luchas que está habiendo en la calle y para conseguir cosas. Todos estamos de acuerdo en eso. Él ha dado un buen ejemplo, por ejemplo, de veces que te ha servido como herramienta y te ha servido positivamente, e incluso yo, que he sido el menos constructivo, he dado un buen ejemplo y he dado las gracias públicamente a Noel. Y todos tenemos muchos más ejemplos, pero son cosas muy, muy burocráticas, cosas muy concretas y cosas muy poco agradecidas a la hora de hacer campaña electoral o a la hora de tal. Pero sí, se puede ayudar muchísimo. Lo que pasa es que no, muchas veces choca un poco contra la lógica de los partidos. Simplemente que, bueno, ahora nos vamos todos a tomar algo y ya podemos ser todos mucho más constructivos y todo esto. Simplemente había una serie de cuestiones que teníamos que decir. Aquí. Només s'ha esgotat, és igual, Tim. Se'n sent bé, oi que sí? Ah, és veritat, sí. Sí, clar. Només per tres coses que ens heu fet diferents plantejaments que són molt concretes referides a l'activitat parlamentària. A l'ordre no ha aparegut així, però ho comento. Primer, el tema del deute il·legítim. No tenim cap tipus d'esperança perquè som 11 dins de 350, però hem plantejat clarament una proposició no de llei perquè es faci una auditoria al deute i es declari la part il·legítima, la immensa majoria de la part il·legítima del deute. Sapigueu que està plantejat, com a mínim intentarem suscitar aquest debat. Un altre tema vinculat amb un tema candent,
i és que d'aquí al dia 7 de març es discutirà, es continuarà discutint tot el tema de l'iniciativa legislativa popular de dació en pagament, més el projecte de llei que tenia el govern. Deixeu-me dir alguna cosa, no ho ha plantejat ningú aquí, no? Però alguna vegada em trobo amb algú que em fa un cert emplaçament en algunes ocasions, quasi bé, sobretot a la xarxa, no? Quasi bé inquisitorial, dient, i vosaltres què fareu? Com si només féssim en funció de que hi haguessin aquest tipus d'emplaçaments. Només vull reivindicar que des de l'anterior legislatura el Joan Herrera es va cansar de fer plantejaments amb la línia que després es va situar en l'àmbit de la dació en pagament, i que hem estat batallant la interpel·lació que va provocar el moviment del De Guindos del Codi de Bones Pràctiques va ser nostra. La proposició de llei que recull tots els aspectes de la dació en pagament el mes de juny va ser nostra. Evidentment totes les perdem, no? Però per això jo citava abans, no per fer cap mèrit, sinó per posar de manifest que aquesta interpel·lació entre lluita al carrer i acció al Congrés ha tingut un efecte multiplicador que ha estat útil des de la perspectiva de, sobretot, de la utilitat del moviment. I per últim, què farem al voltant del tema del debat? No falta que us expliqui, que em sembla que tindrem el millor dels casos, els que estem aquí representats, uns 7 minuts i mig o 8 màxim per situar aquestes coses. El debat està com està plantejat, i per tant el que volem és intentar recollir tres idees. Primer, la barbaritat de l'acció política d'aquests 14 mesos i el sofriment que ha provocat, amb poques dades però sí amb moltes realitats. Dos, la manca absoluta de credibilitat, autoritat i legitimitat que té aquest govern per continuar representant a ningú, tenint en compte la quantitat de mentires, enganys i falsetats amb els que ens ha situat. Intentarem relacionar-ho amb una cosa que no està present a la vida del país i que tampoc està present aquí, que jo crec que és un dels grans errors de la dreta, la trampa de la dreta. Parlem de les barbaritats de la política, de la corrupció política indistintament, i estan passant al marge tots els responsables dels grans poders econòmics. La querella que hem plantejat contra el Miguel Ángel Fernández Ordóñez i el tema de la impugnació del decret del Sáenz, que ho hem portat la Laia i jo com a diputats, com a grup, en solitari, no ha aparegut pràcticament a cap mitjà de comunicació. D'aquest tema en parlarem algun dia. No ha aparegut, entre altres coses, perquè el Sáenz, Banc de Santander, controla absolutament tot. I l'última cosa, intentarem traslladar el que jo crec que està al carrer, i és l'evidència de que davant d'aquesta situació no és possible ni continuar aquesta legislatura, ni tan sols és suficient amb el tema de la dimissió de Rajoy, perquè pot vingui un altre del PP en el seu lloc, o senzillament perquè es plantegi unes noves eleccions, que siguin unes eleccions que canvin el Consell d'Administració del sistema, que és el que passa normalment al voltant d'aquest tema. Si no, intentarem fer-nos ressò d'una censura ciutadana que hi ha en aquest moment al carrer, plantejant clarament la necessitat d'un procés constituent. Ara, he de dir una qüestió. Jo crec que davant d'aquest tema hem de ser. Tenim sobre la taula una cosa que hem de discutir, el grup, i és fins a quin punt passat aquest debat de l'Estat de Nació formulem clarament una moció de censura al govern. Es necessiten 35 diputats, però deixeu-me que us digui una qüestió. És evident que això tindrà algun tipus de sentit com a acompanyament, si voleu, menor, cas quasi bé, i com a altaveu modest, altaveu, a un plantejament que sigui el que aglutini al voltant de la societat, al voltant del concepte aquest de la censura ciutadana expressada també políticament. És a dir, jo crec que el que fa falta ja, és articular aquest decàleg mínim en què ens posem tots d'acord perquè ser capaços de traslladar aquest sentiment de rebuig total que està passant amb un plantejament en positiu que sigui procés, no procés constituent o deconstituent, com ha expressat un company. I jo faig meva una intervenció que ha fet a través del tuit el company Ismael Peña. Crec que és imprescindible tenir l'autoritat i per tant cal mirar cap enrere claríssimament, passar comptes i demanar responsabilitats, i si cal, com s'ha fet, assumir responsabilitats, però crec que ha arribat el moment claríssimament que des d'aquesta exigència d'autoritat per qualsevol que plantegi qualsevol cosa hem de ser capaços d'ajuntar tot el que hi ha molt, però està molt desarticulat, amb un plantejament que tingui la força de bellugar les coses. Si no som capaços de sumar des de tots els àmbits, perquè hi ha moltes coses, moltes marees, totes elles desestructurades, si no som capaços de sumar,
encara que sembli mentira, els poders econòmics i la dreta són capaços de salvar aquest estat quasi de cau amb el que els podem tenir acorralats en aquest moment. I per tant, ara tenim una responsabilitat tots de veure com ho articulem això. Això és el que intentarem traslladar al Congrés amb el temps que tinguem, modestament, perquè jo crec que l'important és el que es faci amb el conjunt de la societat. Bueno, escolta'm, jo crec que ja és l'hora de donar per closa la trobada i si em permeteu, no tinc cap pretensió de dir l'última paraula perquè crec que no em pertoca, però ja que he començat, doncs em correspon acomiadar-vos i en qualsevol cas fer-vos notar que s'ha produït una mena de situació segurament inevitable, no? Que al final, tot i que jo he fet, diguem-ne, he posat l'èmfasi en que no havia de ser un ajustament de comptes, era inevitable que jo volia únicament que fos un apunt hagi tingut un cert desenvolupament. Però tampoc era cosa de que, diguem-ne, que això acabés sent una ensabonada per a les nostres comunitats parlamentaris en què els hi féssim la rosca i els diguéssim què tal i els hi féssim una mena de carta al Reis, com abans ha dit algun company. Jo crec que la cosa ha anat més o menys com havia d'anar, tot i que hi ha una qüestió important, que és que sembla que tot es planteja com un diàleg entre moviments socials i militància política més o menys històrica, quan hi ha molts de nosaltres que estem aquí que som al mateix temps militants polítics i som partícips dels moviments socials. Per tant, no sé, imagineu-vos de sobte que hi hagués l'oportunitat de canviar les tornes. Jo, home, francament, també hagués tingut alguna cosa a dir sobre els moviments socials i una certa mena de club de fans que s'ha muntat al respecte. Vull dir, perquè a veure si finalment ens hem oblidat que potser el movimentisme, des del punt de vista polític, també mereix una consideració crítica. Però és que tot mereix una consideració crítica, per definició. Pensar és pensar en contra. I per tant, si ens posem a pensar, és per pensar en contra, perquè el pensament no pot ser més que crític. Ara, per tant, si ens hem trobat aquí, diguem-ne, per parlar i per pensar en veu alta, que bàsicament és amb el que consisteix, diguem-ne, parlar, doncs el que hem fet bàsicament és començar a veure'ns les cares, posar les coses al seu lloc i bàsicament decidir i establir que això sigui un començament. És a dir, més tard i més d'hora, tal i com estan les coses, diguem-ne, aquells que d'una forma o altra que diem que el que passa no és acceptable, ens haurem de trobar. Perquè al capdavall jo crec que hauríem d'estar d'acord amb una qüestió fonamental. I amb el capdavall hi ha dos tipus de persones, les que lluiten i les que no lluiten. Jo voldria pensar que bàsicament tots els que estem aquí i alguns més que no han vingut avui, que són molts més, estem bàsicament del bàndol d'aquells que per damunt de qualsevol altra consideració entenen que el problema més important bàsicament és la lluita. O sigui que moltes gràcies per la vostra presència i fins quan vulgueu. Bueno, hem fet el recurs. Hem fet el recurs i ara estem esperant. Però hi ha una condemna? Sí, bueno, la condemna de 10.000 euros. 10.000 euros. I mira el vídeo, que per cert, ara han demanat la retirada cautelar. És que no sé... Terra, terra, terra.